cessaments, les àrees naturals d'especial interès, que van arribar a ser edificables, però llavors va venir el Partit Popular i va defensar que es pogués fer una casa amb les seves molt grosses, pressuposades, no es preocupava, no tindrà cap impacte, i s'excusa, l'argumentació que donava aquest partit per edificar dins les ANEI, que són el mínim que pots tenir en edificar, el que menys, era perquè els pagesos puguen fer-se la seva casa. Bé, ja hem vist quines cases s'han fet a Espanya. Unes cases discoteca que estan allí ben remot tot l'estiu a qualsevol hora, plenes de turistes. Sí, molts oblidats també. I això és el que ha passat majoritàriament. És a dir, que el que hi ha a voltes és un poc de cuento. S'està utilitzant això com a argument per especular de forma pura i dura. I jo, moltes voltes, quan pateixes una d'aquestes mansions, la música tot pur, i és una casa d'un pobre país. La veritat és que, a veure, crec que no ens hauríem de deixar d'espel i anar un poc més al que s'ha d'anar, que és que hi hagi zones, hi hagi Formentera que senzillament tenen un valor econòmic zero. Perquè també aquest és un argument que donen alguns partits. No, és que si declarem totalment edificable un espai, aquests terrenys perden un sol valor econòmic. Es tracta d'això. A Eivissa i Formentera té que haver llocs que tenen valor econòmic zero. Perdó, valor immobiliari zero. Perquè es podria alguna més que l'urbanisme. Per tant, jo crec que a Formentera també, les àrees naturals d'especial interès i possiblement també sobre l'ús comú, haurien de quedar al marge dels circuits immobiliaris. És que si no, no acabarem mai. Mentre estigues tu mai, això sigui mercaderia, mentre el nostre territori sigui mercaderia per l'especulació, matèria primera d'especulació, estan perduts. I l'única manera, doncs això que estan dient aquí, és a dir, aturar i possiblement fer marxa enrere en molts casos, almenys amb les empreses, amb les indústries turístiques començant per accelerar. Però ara quan es fa... No hi som, és a dir, ja s'han empadronat aquí que tal vegada ja hi està la temporada o hi està 6 mesos i un dia, però... Això és sempre, i la tendència s'hi manté. Però que hi ha aquesta percepció de que hi ha gent d'aquí, quan dic gent d'aquí vull dir o gent nascut aquí o gent que fa molt que estava aquí, que se sent expulsada de Silla i se'n va perquè vivia de lloguer, se li fa el contracte i potser li faràs un contracte no, però amb un preu complicat, perquè les condicions de vida no són, no pot fer front, però està relacionat amb el que dèiem abans, i és un exemple de Canàries que jo penso que no tenim molt present. Si els sous que tenim són uns sous mitjans baixos, per el preu que tenim, ja no només de vivenda, sinó de cistella, de sacó i de més, són absolutament desproporcionats, i aquí passa, estem expulsant població de Silla. Pot ser una població que té aquí una casa en propietat i per tant aquesta necessitat de poder. Però aquí hi ha molta gent que no té una propietat on viure, que viu de lloguer o que si es planteja comprar a Formentera a dia d'avui, comprar-se un pis, no dic que sigui impossible, però és molt difícil perquè estem parlant de preus especulatius, de preus de mercat. I a mi el que em preocupa és que aquesta tendència aquí amb aquesta gent que s'ha anat, que no pot pagar molt bé, hi pugui haver professors, hi pugui haver personal sanitari, hi pugui haver gent que fa falta. És a dir, i això és una tendència que ja s'està produint des de fa uns anys, matem molt que això pot continuar i és el símptoma que això que estan dient no és una filosofia, sinó que és real i això s'estendrà aviat a altres. Això és que els dies serveis. I no és veritat, ja no podem créixer un poc més. Hem de decréixer i hem de decréixer moltíssim. Perquè fa molt de temps que ho van passar a frenada. I això m'ho sortirà molt car. De fet, ja ho està sortint molt car. Ja no crea riquesa el turisme. Ara ja no ens empobreix cada vegada més. I, a més, van estar destruint la nostra qualitat de vida. I és una cosa tan evident que ho veu tothom. De fet, quan a Eivissa crec que tothom amb qui parles la frase que més s'escolta guany és que necessitaríem una altra pandèmia. I si volem saber si és realment de créixer o no, basta veure el que te diuen tots els propietaris de negocis tradicionals de Eivissa. Per ells el millor any que ha tingut el turisme a Eivissa
de turisme que s'obre absolutament tot, van fer unes cases espectaculars amb molta menys gent, sí, ja estava més massificada, és a dir, en una època de decreixement turístic, les temporades van ser millor que mai. Què passa? Doncs que no van poder de feina a mitja Europa i part d'Amèrica, perquè no van poder venir a les discoteques, cosa que em va ser molt greu i em va pensar. Però bé, és que no se pot. Per tant, vull dir, tenim un model sostenible, assenyat, correcte i que hem de cuidar. No, aquest model volem de carregar i hem de créixer, com sigui. I de creixer per les bones o per les males. I lamentablement serà per les males, perquè per les bones no ens quedarà la gana baixar. Les coses estan així malauradament. I ja com a petita anècdota que vam ahir, vaig assistir a una d'aquestes reunió de la Comissió Balear de Medi Ambient per videoconferència i estan dins una dinàmica que jo crec que és l'única persona que no va dormir bé aquesta nit passada per el que havia passat a la comissió vaig ser no. Com és possible que arribem allí i encara trobem aquella escletxa per poder seguir matxacant un poquet més de territori però posant molts de peròs perquè parega que no. Doncs estava així. Supos que tothom ha dormit molt d'aquesta nit. Ja no, és així. Pobresa extrema. Clar, nosaltres vivim en un entorn privilegiat, on tothom pareix que viu de meravella i és tot fantàstic, però en canvi la pandèmia ens ha demostrat com un 10% de la població va necessitar de forma immediata ajuda per menjar. Això, a l'últim paradís de la Mediterrània, ajuda per menjar un 10% de la població d'un entorn en què presumptament tots són rics i no sabem què fer amb els sous. Aquesta formentera que no es veu existeix i aquesta formentera no pot accedir a un habitatge digne i aquesta formentera sobreviu. Avui hem estat parlant amb una periodista d'Antena 3 que està preparant un reportatge sobre l'habitatge formentera. Em fa una por aquest reportatge d'una periodista que està a Madrid i buscava la gente que vive en los coches. Hòstia, imagineu-vos quina imatge estem donant. És terrible. O sigui, la gente que vive en los coches. ¿Dónde está la gente que vive en los coches? Home, no en tenim que ho sàpiga. Sí, un metge. Un metge, ja està, però... I posa per exemple la regulació d'entrada en l'espai natural. Era molt ingrat, es va fer i la tenim assumida. Estic parlant d'un nivell més alt, però el que no pot ser és perquè són dels nostres o perquè es posen l'etiqueta de que són progressistes. Doncs a dir-les coses que si ho hagués fet un partit conservador no li haguessin tolerat. I fa massa temps que això està passant. Si hem de demostrar que tenim una decisió ferma de defensa del territori, s'ha de fer amb aquelles polítiques on hi tenim competències, no amb soflames de coses que queden molt bé, que tenen raó, que enriqueixen l'ànima, però que no ens solucionen els problemes que tenim aquí. Per tant, aquí hi ha que remodelar-se, hi ha que començar a fer feina, perquè és el que diu la Neus, no queda temps. Vulguem o no, hi ha una situació que se'ns està venint a sobre i estan tancant els ulls per no veure-ho. I no es prenen mesures perquè són ingrates. I si algú digués jo ara prohibiré fer això, construir més, ja no parla d'un creixement zero, sinó de creixement. Això tindrà un cost a nivell de vots? Sí, però possiblement també tinga una ganància per altra banda. Hi ha gent ara mateix que està desencantada ja de la política perquè fa l'efecte que tothom fa el mateix, que possiblement es vegi incentivada a tornar a participar si veu que hi ha algú dispost no només a gesticular, no només a dir farem o som millor que els altres, sinó a proposar concrecions damunt la taula, perquè això és contradictori ara mateix i pareix no volem. Tant la progressia es demostra així. Aquesta entrada de capitals estrangers, aquests processos de financerització, l'aparició dels fons d'inversió, el tema de que les grans multinacionals turístiques o els grans empresariats turístics i de fluxos econòmics estiguin ara precisament
com ens hem muntat el món global, on cada territori s'ha especialitzat en una cosa i que aquesta cosa serveix més enllà del territori allà on s'implanta. Per això moltes vegades veig que l'activitat econòmica turística té una manera de fer colonitzadora dels territoris on s'implanta i es veia que en el principi van ser capitals dels propis illencs que van desenvolupar tota aquesta indústria turística després de que durant el temps del franquisme això se decidís que seria així. Això no ha passat per casualitat, no ha passat per il·luminació d'alguns empresaris dels territoris d'allà on vivim. En aquell moment ja se va decidir que els territoris de les illes serien territoris en el servei del turisme. I en el servei del turisme vol dir que serviran en el turisme, vol dir que no vivim del turisme, que el turisme viu de nosaltres. I això cada vegada es fa més evident. És a dir, durant uns anys, i ara fa poc Antoni Gené, que és un periodista també i llicenciat en Humanitats, ha fet un llibre que es diu La desfeta del paradís. I és veritat que està molt centrat en Mallorca, però és com els anàlisis de la societat que va acompanyar aquest desenvolupament turístic en els seus moments inicials. I explica una mica els jocs polítics de poder implicar temes vinculats fins i tot a tot el nazisme, a tots aquests jocs que hi havia als temps encara d'en Franco, totes aquestes decisions que se van prendre han estat les bases, diguem, la llavor de la realitat que nosaltres ara tenim. Això ara s'ha escapat de les mans. Aquests fluxos inicials econòmics, aquests interessos inicials de generar unes divises en uns territoris sense cap tipus d'inversió específica, sinó que promocionant